Hola, sóc la Júlia Jové i interpreto el personatge de Laia, el curt de Laia, de la Ruth Maez. I el motiu pel qual m'agrada participar d'aquest curt és perquè crec que és una història, una de les històries que queda mig submergida dins la societat i sembla que passa com desapercebuda o sembla que no... Són d'aquestes històries que no volem mirar de vegades, no? I em sembla molt important que nosaltres obrim aquesta finestra per ensenyar-la i per ensenyar que aquestes històries també existeixen i que són precioses. Us animo a que participeu i que estigueu atentes de tot el que anirà sortint. Gràcies.